Perquè a la Catalunya Central hi ha diverses associacions sense ànim de lucre que tenen cura d'animals abandonats. És el cas de l'Associació en Defensa dels Animals de Solsona, que fa una crida per buscar famílies que vulguin acollir 15 gats. L'Associació en Defensa dels Animals de Solsona fa una crida per buscar cases d'acollida per gats de la ciutat. Expliquem en quin moment està aquesta crida. Doncs en un moment desesperat. Ara mateix tenim al voltant de 14 gats en cases d'acollida, perquè a més no tenim un espai físic on tenir-los. Depenem de les nostres pròpies cases i de la voluntat de la gent del poble que ens vol ajudar. Com els heu trobat, aquests animals? Bueno, de gatas que nos han nacido en colonias que gestionamos, animales que suponemos que han sido abandonados, porque son animales adultos que son sumamente cariñosos, mansos, o sea que no pueden ser nacidos en la calle, animales heridos, atropellados, pues de esta manera. En el teu cas, tu en tens dos amb tu aquests dies. Parla'ns dels dos gatets que avui veiem aquí. Doncs són dos gats que, mira, el blanc i negre ens van trucar del càmping d'aquí de Solsona, on un usuari el va trobar, molt petitet, tenia unes 3 setmanetes, i el va estar observant durant tot el dia i va veure que no hi havia cap gat adult al seu voltant. I llavors ens van trucar i ens el van portar. I l'altre, el gat atigrat, el vam trobar després d'una tormenta molt forta que va haver-hi aquí a Solsona. També tenia unes 3 setmanetes i el sentíem cridar des de feia 3 dies i el vam haver de treure d'un forat que no sabem encara ni com el vam treure d'allà, i a més tenia les potes deformades de naixement, amb la qual a més de biberons vam acabar de visites al veterinari per posar-li fèrules a les potes per corregir, i ara per sort està bé. Com t'organitzes per poder-te fer càrrec de tots dos? Doncs com es pugui. Ara, perquè ja mengen sols i més o menys doncs, fan vida sols i, bueno, evidentment has d'estar aquí pendent d'ells, no? Però quan has de donar biberó, doncs amb despertador cada 2 hores, i si treballes t'aguantes i si estudies t'aguantes i, bueno, és anar combinant. És la teva vida, és combinar la teva vida amb els gats. Ara mateix necessiteu famílies d'acollida per aquests 15 gats que heu trobat aquests dies. Com la feu, aquesta crida? Com poden contactar amb vosaltres? Bueno, pueden contactar a través de la página de la protectora, Facebook, Instagram, adasolsona@gmail.com. Com ha de ser la família? Què demaneu a les cases d'acollida? Que los cuiden mucho, que los quieran mucho. No hace falta que tengan experiencia con gatos, porque nosotros le podemos proporcionar toda la información que necesiten. Además, nosotros nos hacemos cargo de la alimentación, de cualquier cuidado veterinario que puedan necesitar los animales. O sea, que los cuiden y los quieran, es lo único que pedimos. Tienen que ser las acogidas indefinidas, porque no sabemos el tiempo que se tarda en ser adoptados los animales. ¿Cómo está la situación a Solsona? ¿Es recurrent trobar animals al carrer? Es recurrent. El que passa que, per sort, gràcies a la nostra feina i a la feina de l'Ajuntament, cada cop podem controlar una miqueta més aquest desbordament de gats. El que passa que aquest any no sabem exactament per què, no volem posar les mans al foc del per què, ens hem trobat amb un boom molt més exagerat que altres anys. Se'n parla prou de la feina que feu amb entitats com la vostra per tenir-ne cura? Jo crec que no. Jo crec que no. Me encanta que hayáis venido, que queráis hablar con nosotros, porque creo que la gente no sabe realmente el trabajo que hacemos. Y a veces nos llaman y nos piden que nos hagamos cargo de animales, y eso como si fuera una obligación sí o sí, y nosotros lo hacemos voluntariamente, hacemos todo lo que podemos, todo lo que está al alcance de nuestras manos, pero a veces, como ahora, estamos desbordadas, nos es imposible. Y creo que es bueno visibilizar toda esta faena que hacemos, porque estamos de noche, de día, fines de semana, días de fiesta, o sea, de lunes a domingo, las 24 horas, con pequeños, con animales heridos, animales enfermos, bueno, o sea, no, la gente no sabe la faena que realmente nosotros hacemos, que es increíble.